És un cas molt, molt, molt complicat eh, perquè jo el conec jo el conec personalment i, i li tinc una pressa una pressa important tot el cas és, és pels que hem sigut companys i excompanys i, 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 per ell mateix, òbviament, és, és, és molt fotut. Eh, jo simplement vull que la justícia faci la seva feina. Jo fins que no em diguin que ho ha fet i que hi ha proves, eh, doncs, eh, crec que hem d'esperar perquè el més fàcil avui en dia és dir que ja és culpable i que es mereix el que sigui, la penalització que, que sigui eh, jo vull esperar eh, i esperar el que digui el jutge i si el jutge eh, doncs, creu que és una cosa o creu que és l'altra doncs eh, s'ha de catar i a partir d'allà doncs eh, ajudar sobretot a la, a la víctima en, en el procés. Després, doncs... Les proves de la víctima són bastant clares, eh? No, per això, però... però aquí el que és complicat és, és jo com a excompany el, el, la sensació de que el coneixes i després de que no el coneixes això suposo que ens passa a molta gent sí, sí, I, sí. i et quedes en estat de xoc perquè dius però com pot ser si ho hem compartit tots si, a més quan ets company de vestidor és que com podeu comprendre, o sigui, és que ho fem tots junts, en el sentit de que ens dutxem, eh, passem hores dins del terreny de joc, però també fora del terreny sí, de joc, sí, sí. I, i el veus actuar, i, i no ho pensaries mai. No ho pensaries mai, i, i, i sembla que, que, que és així, i, i, i et quedes en un estat de xoc que no que no, que no, que no, que no, no te l'esperes i, i, és una hòstia a, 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 tota, vamos, amb la mà oberta a tothom, una hòstia de realitat de dir com pot ser que hagi passat mm, si és així i ha passat doncs eh, allà sí que jo crec que s'ha de ser molt dur